Plaça d'Espanya. La plaça d'Espanya és l'àgora de la ciutat, al centre de la qual es presenta una diàfana esplanada que és coneguda popularment com la Bandeja. Un espai que ha constituït el centre físic i espiritual de la població, punt de trobada i lloc per a l'oci. Durant molts anys, i en els mesos d'estiu, la Bandeja s'omplia de taules dels bars a manera de gran terrassa, on la gent acudia a les vesprades i nits per a mitigar la calor, fins que la servitud del trànsit va acabar amb la tradició. La plaça és escenari principal de les dues festes grans d'Alcoi, la de Moros i Cristians i la de Reis Mags. I el seu perímetre, definit per un conjunt d'edificis dels segles XIX i XX, està presidit per l'Ajuntament i l'Església de Santa Maria, completament reconstruïda després de la Guerra Civil. A finals del segle passat, la plaça d'Espanya va ser objecte d'una notable intervenció de l'arquitecte valencià Santiago Calatrava, que va remodelar la Bandeja i hi va crear una superfície estriada a la qual va dotar en els seus extrems de dos accessos que conduïssen al subsol. En aquest, Calatrava va reproduir l'interior d'un cetaci gegantí, un espai anomenat Llotja de Sant Jordi, que acull un gran nombre d'activitats festives i culturals.